És el Cap de Sants, però des de finals de juliol aquí també es visiten els 14.000 pacients de l'antic ambulatori del carrer d'Escandi. Els separa una distància de 15 minuts a peu, que per a una part dels usuaris és excessiva. Per mi no massa bé perquè tinc una sogra de 96 anys que viu amb nosaltres i clar, venir fins aquí és un inconvenient perquè quasi no camina. O sigui que no massa bé, la veritat. Per donar resposta als problemes de mobilitat dels usuaris, l'ambulatori ha ampliat les consultes domiciliàries. Pel que fa a les instal·lacions, hi ha hagut una millora en l'atenció als pacients molt concreta. No teníem l'espai d'observació d'urgències, per exemple, utilitzaven la sala d'espera per deixar allà els pacients i en aquest espai que tenim ara tenim fins i tot, per nosaltres és molt important, una consulta d'emergències i un espai per atendre el pacient en condicions que no estigui enmig de la resta de pacients que s'esperen. No? Per això és molt positiu per nosaltres. Tot i les millores, els professionals segueixen reclamant celeritat en la construcció de l'ambulatori que es farà en aquest solar del carrer de Roger. Per estrenar-lo, però, encara hauran d'esperar. Segons l'Institut Català de la Salut, la previsió és que les obres comencin entre el març i l'abril d'aquest any i que s'allarguin uns 18 mesos. Per tant, els veïns del barri de Badal no estrenaran l'equipament sanitari fins a finals del 2018.